Comencem l'especial de Bois. Comença una corba de vetes. Primera, segona i surt ràpid. Hi ha una corba esquerra oberta que és Garrafondo. Com veus els pilons. Segona, xicant. I surt a fondo una altra vegada. Aquesta és cega però a fondo. I que trobes una doble corba molt oberta, esquerres, també gas, per arribar a una corba dretes, baixes una marxa tercera i surt a fondo amb pujada. Ara aquesta corba és tancada, a dretes, en tercera, enllaces amb les esquerres també que és forta i es tanca. Llavors ve una doble corba, esquerra-dreta, amb els pilons, bastant tancada a les esquerres i per les dretes també, i se surt enllaçant amb una enfilada, enllaces, i al final hi ha una corba de dretes. Mireu els pilons, tercera i se surt ràpid. Cap a la dreta, després hi ha una corba esquerra oberta, molt oberta, en gas, i una segona també en gas. I després hi ha una corba de dreta sense referències, baixem una marxa i se surt molt ràpid, surt del bosc, hi ha la senyal de corba esquerra de perill. Això és una corba mitja, en tercera, i una corba igual també a esquerres. Les sorrosades, potser hi ha castanyes o humitat, tercera. Aquí, sense frenar, els grans pilons, no es frena, a dreta, a esquerra, frena una mica, i una corba molt forta de dretes, amb baixada, segona, i enllaces. Esquerra oberta, al sortir de la dreta te'n vas